Sabíeu que estem en crisi? Bueno, evidentment, clar que ho sabreu, perquè probablement sigueu un d'aquest 20% d'aturats que tenim en la comarca, si és que viviu a la Safor, o segurament també coneixereu algun familiar o tindreu algun amic que es veja a l'au i al coll per poder pagar la hipoteca. Ho dia lo de si sabíeu que estem en crisi, perquè si teniu la sort improbable de no estar aturat o de no conèixer a ningú amb problemes i teniu el costum de llegir la premsa local, veureu que al rebufo del govern municipal no trobareu massa referències. Únicament quan s'empra la crisi com a excusa per anar augmentant el deute municipal. A Gandia, enguany pagarem 1.100 euros cada hora d'interessos i de capital, és a dir, 27.000 euros diaris. Cal inversió pública en temps de crisi? Bueno, probablement sí, però entenem que fins a certes quantitats i sobretot amb trellat. Quan encara estan per fer pràcticament totes les inversions del 2008 de l'Ajuntament i també de l'empresa pública, l'argument que sembla justificar tant d'endeutament a la nostra ciutat és el de la creació d'ocupació. Un objectiu realment lloable i probablement necessari, o sense probable, perquè l'atur és evidentment un dels drames familiars més grans. Però este govern pensa dedicar, per exemple, i amb això ja no es torna tan creïble, 18 milions d'euros per a comprar edificis de vivendes acabades. Una mesura que no va crear cap lloc de treball perquè els diners van anar a parar directament als comptes corrents dels constructors. I per contra es neguen a canviar la mesura per la compra de sòl per a poder construir, cosa que sí que crearia ocupació. O, per exemple, continuen negant-se a la gratuïtat dels llibres de text o de les guarderies, cosa que va ser un compromís solemne per part d'ells, per cert. Això sí, busquen com arreplegar diners, encara que siga a compte d'ingressos posteriors, com per exemple el cànon de l'Àvia, que sabeu que van arreplegar 55 milions d'euros, dels quals se n'han gastat 30, i els que queden no volen dedicar-los a infraestructures hidràuliques o altres concessions que venen, com per exemple la de la privatització del cementeri. En resum, diners, diners i més diners. Això, sembla que no s'han enterat del que passa fora. Sembla que volen passar a la història amb els seus aires de grandesa i al pas que van, quasi segur que ho aconseguiran perquè seran probablement els responsables del major col·lapse econòmic de la història de l'Ajuntament. I mentre les famílies paguen més impostos, que acaben de pujar, o pagant els llibres de text o les guarderies per sufragar les despeses dels famosos arquitectes com el que ací mateix al costat construirà el Palau de Congressos. Crisi? Què crisi? Es pregunten ells. Vos demane, per favor, que els ho feu saber, que li digueu alguna cosa, perquè, per lo vist, ells no s'han enterat del que passa fora.